Els castellers de Vilafranca que es disposen ja a provar el 4 de 9 en folre. L'hem vist fa uns moments dels Minyons de Terrassa. Ara serà el torn dels castellers de Vilafranca, que aquesta temporada, atenció, porten 6 descarregats de 4 de 9 en folre. És una de les colles del món casteller que porta més 4 de 9 en folre, domini absolut d'aquesta estructura. Sí, el 3 és un castell que potser és més fàcil de treure de la plaça pròpia, però el 4 és un castell que acostuma a costar una mica més perquè requereix d'una pinya molt més àmplia, requereix de més castellers i, per tant, és un castell que es passeja menys. El que passa és que els castellers de Vilafranca són capaços de passejar la torre de 9 en folre i manilles, per tant, què no seran capaços de fer amb el 4 de 9. No s'ho pensen els castellers de Vilafranca després de fer també un molt bon 2 de 9 en folre i manilles o torre de 9 en folre i manilles. Els castellers de Vilafranca proven també el 4 de 9 en folre a la Diada de les Santes de Mataró 2015. Ja tenen col·locats els quins de l'estructura 600 que fan el seu camí per coronar aquest castell, per coronar aquest 4 de 9 en folre. 6 de 6 aquesta temporada. Excel·lent la trajectòria amb aquest castell dels verds del món casteller. A punt d'entrar 600. Aquí teniu pis de sisenes, perquè són 4 noies que ocupen el pis de sisens dels castellers de Vilafranca. Ja estan tirats amunt tot el pont de dalt. Dosos, Acotxador i Enxanet estan arribats al pis de 15. El castell remena una miqueta, però és que, clar, tenen tanta experiència els castellers de Vilafranca que tornen a fer fàcil allò que sembla difícil, que és parar aquest moviment d'un castell de nou. Entra ara mateix els dosos. Ja tenim un que va dret, ara tenim l'altre que es col·loca dret, ja només queden els més petitonets, ja només queda que acabi de col·locar-se l'Acotxador i que l'Enxaneta coroni un 4 de 9 en folre, el que serà el setè de la temporada dels castellers de Vilafranca. Aquí el tenim, les darreres passes, els primers aplaudiments a la plaça de Santana, carregat el 4 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca. L'Enxaneta que ja surt del castell, veiem les sisenes, un palet tancades, un palet entrades, però el castell està molt sòlid, la mida continua sent molt bona. Els castellers de Vilafranca tenen moltíssima experiència en aquesta estructura. La sortida de la canalla molt fina, el folre no es mou i, per tant, serà més qüestió de gas dels castellers, que en tenen i en tenen moltíssim, moltíssima veterania. En el tronc dels castellers de Vilafranca, que treuen ja les sisenes del castell i que s'anoten també el 4 de 9 en folre. Fins al moment, actuació idèntica amb els Minyons de Terrassa. 2 de 9, 4 de 9.